l'acte més important de tot l'any i per tant és el que ens impliquem més i més gent per sort participa perquè necessita molta feina, de logística, de tot. Durant aquesta evolució de 35 anys de Diables, el goig que fa que la gent que va començar de Diables, avui per avui, van començant també de juvenils, els seus fills, i mica en mica se va agrandint tota aquesta família de Diables. Al principio era unos trajes de saco, que los hacíamos nosotros y pintábamos nosotros, después nos cambiamos a unos de color rojo y verde y hoy por hoy vamos de negro y rojo. El meu pare estava apuntant als correfocs, llavors jo me'n va agradar el que feia i em va decidir apuntar. Em feia por al ficar-me, però després me'n vaig acostumbrar. Nosaltres portem la carretilla, que és on estan els petardos, i vinen a buscar-los.